acrílic interior en la inscripció d'una naturalesa morta. Orgànica calma en una galeria de projectes. Com una ala sublim que habita en el trajecte. Criptògama feliç de nimfa vexació. Un vers ungit en la pupil·la. Nimfòmana daurada sobre l'oli incestuós. Les flors sota l'umbracle òrfic de l'esfinx. Prosilogismes incessants destinats a un epitafi. La veu recòndita i nefasta. Visió de llàgrimes erràtiques, incorporades com un ritual trencat sobre la naturalesa morta d'una esfinx. El vent colpeja metàl·lic aquesta hora de febre i soledat, insensible a la presència oculta que des del finestral li dóna l'existència. Indiferent, nocturn, sentenciós, suggerint, vaticinant records incoherents, insomni absurd de març en la mirada. I la pell, oferida com una nina de plàstic sense braços, rodola per terra, presenciant en silenci l'última sessió. Tan durament grotesc i abominable, fosc al got, el glob de tendra fusta, la furga extensa dels planells, la pedra bossa que destrossa ella, llàgrima dels ulls, cremant la sang d'un odi lent, obscur silent que m'ha traït, de serps cercant dolor més fort, quan dorm l'infant, el dolç tan fang. La pols de pell, la lluna al coll, voltors voltant, angúnia i fam. Qui ballar el ball de sola essència amb el compàs sabrà si entre les veus hi ha algú que ha naufragat. Presoners d'una estança hem perdut, sota veus que derrota aconsellava. Trencant l'instant hem defugit cristalls i mans que ens pertocaven. Abismes de llorer hem reservat, on podrem endinsar una memòria. Els cadàvers s'estenen a la platja dels adeus. Cenotafi soberg
d'amants prenyats i descreguts. Hereus del mar, quina insolència. Vinagre dolç de llavis reservats. Impròpiament haveu negat l'onada improrrogable del seu nom. Porucs i exasperats, heu preferit la platja dels adeus. Covards, heu escollit la pràctica del temps. El vers indiferent, apàtic de la nit. Ja no rebré els teus escrits. Perdut, damunt, m'oblidaràs. Colom entre la veu. L'atzar fora de casa. Porta i vent, tancada per a mi. I els arbres escampant-se per muntanyes sense temps, i s'alcen de silenci i els desfà. Llarguíssim es desfà i res no sap. I mai ningú no hi ha arribat, perdut en la difosa del seu nom. En el torrent de pedra i roca que se'n va. Només coneix la mar increvantable del seu plany, callat i desficiós eternament. Oratges d'inscripcions sobrevolen les memòries, pòstumament, des del sentit inquiet de la paraula. Un bes callat, de nom desconegut. Una intenció que es perd als bastidors. L'última fracció dels escenaris. Esdevindran el límit de l'entorn que presagien, del qual, paroxítonament, no sabran ser trànsit. Mutaran per l'àmbit que els escau, el temps irreductible dels escacs indefinits, que trist habitaran el marc increvantable, el bes facilitat, impropi ni legítim, disposicions diverses que adoptant creuran haver trobat la fi de l'hemicicle. El teu prestatge de retorn, cadència desitjada, inscrita en la deshora dels teus ulls, memòria que s'escampa. La fulla d'un fragment sense albarà, la veu que celebrant-te te domina, la festa abandonada a la intenció, el vi que diligent t'has disposat, registre literal i d'excepció, tragèdia ornamentada del destí, el trànsit del nocturn i de la pell indica la intenció. Celebraràs. I a l'horitzó, desestimant-se, mor la nit. Foscor profana, horrorós engany d'olives i paraules, tocant humils, partidament, i repetint-se, amb gest inalterable i continuant.
Esforç que foren dels teus ulls, ja no són res, tan sols cafè. La creu que novament retorna entre les mans, com els sentits que som, còpia de sal, en marbre treballat. La llosa invicta entre els ciprers, la por, eternament, cítric amarg. El gat d'un món obert que decidim. Críticament la mar amb les paraules, sobre els becs asprosos vigilant. La mort que ens escrivim solemne per als ulls. Hem assistit, estrictament dipositada, als temples de l'amor empresonats. Adverbis de mirall són els teus ulls, la rosa oculta del destí. Has iniciat fragments dels interiors, els llavis estimats sense els indrets. París, presència de l'amor. Una estació perduda en el retorn, la rosa d'un perfil que habita en la mirada. La neu d'una bellesa, passió, a l'àmbit previ emmurallat, nocturn, sense intenció. Dominis adquirit en marterosos, els hàbits deslliurats que hem preferit.